El monestir de Santa Maria de l'Estany ha estat l'escenari del concert número 50 del cicle Música és romànic, que celebrava l'efemèride des d'una localització especial. Tant és així que abans de l'espectacle es va fer una petita visita guiada que va recórrer el claustre romànic, les sales del museu i l'església del monestir de Santa Maria de l'Estany. La visita i la breu exposició van servir d'annexa entre l'arquitectura i la música, concordant amb un dels objectius del cicle de música i romànic. Tots els concerts que fem durant els 50 que en portem, doncs tots són especials, tots són llocs especials i tots són llocs que la gent ve a disfrutar. Però clar, el cas dels 50, venir amb aquest claustre tan fantàstic, sí que ens fa ser una miqueta especial, perquè sempre intentem d'anar en llocs potser més acollidors i més petitons. En aquesta ocasió, els encarregats de portar la música dins d'un escenari tan solemne va ser l'agrupació Irundo Maris, formada per la cantant, compositora i artista Ariadna Savall i el cantant, compositor i instrumentista Peter Udland Johansen. Els dos artistes es van ajuntar el 2009 per especialitzar-se en la música des de l'edat mitjana fins al barroc. Plegats, ressegueixen les rutes musicals entre els seus dos països d'origen, Noruega i Espanya. Han actuat en grans festivals europeus, en països com Finlàndia, Àustria, Polònia o Noruega, i ara han fet parada a Catalunya per a aquest espectacle especial. Nosaltres programem, fem una cosa eclèctica, no? O sigui, tenim tant músiques del món com músiques modernes, com músiques clàssiques i música antiga, també, que no falti, però fem una mica de tot. I avui, doncs, això està a cavall entre la música antiga i la música tradicional, no? Sentirem músiques dels segles XIII, etcètera, XIV, de diferents èpoques, però músiques tradicionals i de diferents llocs, no? Junts van guiar els oients a través de balades i llegendes d'arreu del món. Es van interpretar cants místics amb temàtiques fantàstiques que parlaven de sirenes, bruixots i fades, d'encanteris i ritus màgics que van ressonar a les parets del monestir. Al concert s'hi van poder sentir instruments com la lira, l'arpa gòtica, l'arpa d'òpia, la fidula, la mandolina i fins i tot el hardingfel, un instrument típicament noruec molt poc comú. Tot plegat per delectar l'oient amb una sonada càrrega de romànic.